Salut, aranyes! Preparades per teixir? Avui anem a teixir un barret i un buf o coll amb la tècnica del punt grani i de conjunt. Per fer això necessitarem la llana que desitgem, el ganxet adequat al gruix de la llana. Si volem posar-li al barret una boleta d'aquestes, la boleta, o també podem fer un pom-pom de llana, la tisora, l'agulla, com sempre, i la cinta mètrica. Bé, anem a començar. Tant el barret com el buf es fan de la mateixa manera, almenys en un inici. Començarem fent un canaler, que serà la goma que anirà en el barret, anirà agafada al cap, diguem, i en el coll anirà a les dues puntes del coll. Començarem fent, aquí tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6 cadenetes, 6, 10, 15, això cadascú és per fer l'ample del canaler. Llavors faig un punt de pujada i tota la passada de punt baix, la primera passada. D'acord? Si penseu que us pot anar canviant el llarg o l'ample d'aquest canaler perquè esteu una mica despistades o el que sigui, us aconsello que aneu comptant. Hem posat 6 punts d'inici, sempre us han de sortir 6 punts. D'acord? Giro la tira aquesta i faig un punt de pujada i llavors d'aquestes 2 potetes que té la cadeneta sempre agafo la que està més allunyada de mi. D'acord? Agafo la poteta i faig punt baix. També es pot fer amb punt desllisat. El canaler queda com més apretadet, però jo proposo aquest tipus de canaler perquè considero que és suficient pel que hem de fer. D'acord? Arribo al final, faig una cadeneta de pujada i torno a fer el mateix, sempre agafant la poteta exterior de la cadeneta corresponent. Cadeneta d'alçada, giro i torno. Anirem fent repetint aquesta tasca fins que la tira de canaler tingui la llargada suficient com per posar-se el barret al cap, diguem. Hem d'anar fent proves, o bé ens medim el cap, o bé anem provant la tira, d'acord? Que ens doni el tom al cap, però que quedi ni massa baldera ni massa ajustada, d'acord? Seguirem teixint així i ens veiem quan acabem. Ens veiem en acabar el canaler, d'acord? Doncs fins ara. D'acord, anem a suposar que aquesta ja és la llargada que jo necessito per fer el meu barret. Llavors, un cop tinc la llargada del meu cap, el que faré serà unir el principi amb el final. Primer faré un punt desllisat i a partir d'aquí faré la ziga-zaga. Agafo un punt i el deslliço, i aquí agafo un punt i el deslliço també.
Ara un allà i ara un aquí. Bé, quan tindrem tancat el cercle, començarem a teixir amb la tècnica aquesta dels grani, fent grups de 3 punts alts. Llavors, aprofitarem les ratlletes que ens ofereix el canaler per fer un grup de 3 punts alts. Primer ens n'anirem aquí al principi d'aquesta ratlleta i farem 3 punts alts, segon punt i tercer punt. Una cadeneta i me'n vaig a l'altra ratlla. El mateix. 1, 2 i 3 punts. Una cadeneta i me'n vaig a la següent. Dos i 3. I així anirem fent fins que tindré tota la volta feta amb grups de 3 punts alts. D'acord, aquí ja he fet tota la passada dels grups de 3 punts alts, he arribat al final i el que faig és tancar, agafant per sota, aquí tenim les 3 cadenetes, doncs a la que fa 4 l'agafem per sota, agafem baga i la passem deslliçada. A partir d'aquí ens traslladem passant per sota la cadeneta fins l'espai on farem els 3 punts alts i fem 3 cadenetes i 2 punts alts. Cadeneta i 3 punts alts. I així anirem fent totes les voltes que necessitem fins tenir l'alçada del barret o del buf que desitgem. Ara suposem que aquí tenim el barret i que hem arribat a l'alçada que desitjàvem. D'acord? Sempre hem de pensar que una vegada tinguem la part recta, sempre haurem de fer una mica de minvats, diguem, perquè això vagi disminuint i vagi fent la forma rodoneta. Llavors, una vegada que ens l'emprovem, si decidim que ja tenim suficient alçada de barret, hem de calcular que el tancat taparà la part de dalt del cap, representa, que no donarà més alçada, o no en donarà gaire més. Llavors, què farem? Per començar a minvar, el que farem serà, en lloc de fer 3 punts a cada espai, el que farem serà, primer em trasllado, el que farem serà 2 punts. 2 punts i anirem a l'altre, al següent sense fer cap cadeneta. A cada espai farem 2 punts alts. Farem tota la volta així i amb això haurem minvat gairebé la meitat dels punts. Després tancarem en una altra volta una mica més i ja podrem posar la borla a dalt de tot.
Bé, us deixo teixint fins que acabem la volta. Ara ens veiem. D'acord. Veieu? Hem acabat aquesta passada de 2 punts alts a cada espai i això ja s'ha començat a arrodonir. Molt bé. Ara farem una altra passada de 2 punts alts a cada espai, per tant, me'n vaig a l'espai, faig 3 cadenetes i un punt alt i me'n vaig al següent espai. Faré tota una passada sencera repetint el mateix que havia fet a la passada anterior. Molt bé, ja tenim la segona passada de 2 punts alts, veieu? 2 punts alts aquí, 2 punts alts aquí. I ara farem el mateix, però la passada que farem la farem només amb un punt alt. Per tant, aquí me'n vaig en punt deslliçat fins a l'espai on em toca teixir i faig 3 cadenetes, que és l'alçada d'un punt alt. I a partir d'aquí, a cada espai i sense cadenetes pel mig, hi posaré un punt alt. Això ja farà que es tanqui molt i molt la part de dalt del barret. Ui, que aquí he agafat mitja llana només. Bé, veieu que això li passa a tothom. De tant en tant s'agafa mitja llana i s'ha de tornar enrere. Bé, ja estem acabant la volta. I aquí el que farem ja ens quedarà prou tancat. Però, si algú li vol donar una miqueta més d'alçada a la punta, perquè quedi més punxegut el barret, pot fer una segona volta repetint un sol punt alt a cada espai. Bé, jo com que no vull que quedi punxegut, doncs el dono per acabat. Uneixo el principi amb el final de la volta, d'acord? I em queda tancadet així. Ara deixaré un tros de llana i tallo i estiraré aquí. Doncs enfilo amb l'agulla i el que faré serà passar pels punts per sota les cadenetes de l'última passada que he fet de punts, per sota, fent ziga-zaga, un anar i un tornar, per acabar d'estrènyer aquest forat i posar-hi la borla. Molt bé, doncs ara aquí estiro perquè quedi ben apretadet, faig un parell de puntades per assegurar que no es tornarà a obrir el forat i aquí li posarem la borla. Si és d'aquestes comprades fetes ja, doncs només cal afegir-la. Si l'heu de fer vosaltres, doncs bé, potser un dia haurem de dedicar un tutorial a fer borles de llana.
Jo, en aquest cas, hi poso aquesta comprada feta. Bé, i l'asseguro una mica amb un parell de punts de remat. I tallo la llana. Molt bé, el barret el tenim aquí, acabat. Veieu? Després em posaré les dues peces perquè veieu com queda. Ara anem a veure com acabem el buf o el coll. Doncs aquí tenim el coll, ja hem fet el canaler, hem fet tota l'alçada que volíem del coll i ara el que hem de fer és fer el canaler de la part de dalt o de la part de baix, del final del buf, d'acord? Doncs com farem aquest canaler? Doncs el farem igual que abans, el que passa és que ara el tenim enganxat aquí. Doncs farem, em sembla que aquí hi havia 10 cadenetes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Val. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. D'acord? Doncs anem a fer el mateix que abans. A la primera passada fem punt baix a totes les cadenetes. Ara és una mica més molest perquè tenim la resta del teixit penjant. També es pot teixir un canaler a banda, tancar-lo i després afegir-lo damunt. O sigui, teixir-lo a banda per no haver d'anar arrossegant tot el coll tota l'estona i després afegir-lo aquí a la punta. Bé, jo he optat per fer-ho així. He arribat a baix. Llavors, aquesta cadeneta correspon a la primera passada que hem fet a les cadenetes. I aquesta passada de baixada correspondria amb aquesta cadeneta. Per tant, aquí faig un punt desllisat. Me'n vaig a l'altre i faig un altre punt desllisat perquè ara tombaré i aquesta base correspon a la passada que faré ara, que, com hem dit abans, aixequem un punt d'alçada i punxem a la poteta més allunyada de la teixidora. D'acord, faig tota la passada cap a dalt. Aquí em sembla que he agafat mitja llana. Us torno a dir com abans, si veieu que se us va fent més ampla o més estreta la tira del canaler, doncs podeu anar comptant els punts cada passada. D'acord, doncs ara anem de baixada un altre cop. I tornarem a fer el mateix que hem fet abans. Mirem. La passada anterior corresponia amb aquesta cadeneta. Per tant, la passada actual correspondrà amb aquesta cadeneta. Sí? Faig un punt desllisat aquí i ara faig un altre punt desllisat preparant la passada de pujada. I així anirem fent fins que tinguem tota la volta feta al coll.
D'acord? Doncs jo seguiré treballant i us torno a veure quan tingui la volta feta i hagi d'unir. Bé, doncs ja hem acabat la volta de canaler. Veieu, ja torno a estar aquí al principi. I ara el que hauríem de fer seria unir el principi amb el final. Com sempre, farem amb el ganxet i punt de ziga-zaga, agafant una cadeneta de cada banda i passant-la deslliçada pel punt que hi ha en el ganxet. També es pot fer qualsevol altre tipus de costura, però aquest és pràctic, és fàcil de fer i com que ja venim amb el ganxet, doncs acabem d'aprofitar la vaga que ja portem dels últims punts o de les últimes passades per fer la costura. Bé, crec que aquí puc afegir un punt perquè s'acabi d'unir. Deixarem un trosset per rematar i amb l'agulla rematarem per la part de dins. Veieu que queda una mica diferent, però queda bé aquest tipus de costura. Queda molt dissimulada. Ara me'n vaig cap a dintre amb la llaneta aquesta i l'encargolo per aquí una mica. I llestos. Ja tenim el buf i el barret. Doncs si us ha agradat aquest programa o aquest projecte, us espero en el proper. Espero que tingueu moltes ganes de teixir i que m'aneu seguint. Subscriviu-vos al canal i marqueu la campaneta perquè us avisi cada vegada que jo pengi un vídeo nou. A reveure!